L'Ajuntament ha presentat un projecte d'aplicació de la intel·ligència artificial a la recerca dels documents històrics del padró municipal, que és pioner a Catalunya. Cal fomentar la innovació en intel·ligència artificial. O sigui, no podem quedar-nos enrere front del que s'estan fent a altres llocs del món, ja sigui Estats Units o sigui la Xina, amb aquestes tecnologies digitals avançades. I, per tant, des de l'Ajuntament de Sant Cugat, precisament aquest és un projecte que treballa amb aquestes dues línies. Treballa, per una banda, per garantir absolutament els drets, en aquest cas dels ciutadans, però també treballa per innovar en una matèria com pot ser l'ús de les dades del padró històric de l'Ajuntament. Les dades del padró més recents són privades i estan protegides per la llei, però al cap de 100 anys es fan públiques i poden ser consultades per tothom. La recerca online permet, a través de paraules clau, trobar els llocs de residència, les feines que han tingut o amb qui han conviscut els santcugatencs i santcugatenques empadronats al municipi entre els anys 1901 i 1920. És una eina que ha de ser útil tant per la ciutadania com internament per l'Ajuntament, perquè et permet fer estudis sociològics, demogràfics, geogràfics de Sant Cugat, evolució històrica, cultural, perquè no tenim professions, llocs d'origen, d'on ve la gent, noms, cognoms, carrers, per tant podem veure una evolució històrica molt potent, i no només a nivell històric i cultural, sinó també a nivell sociodemogràfic. Un dels aspectes que fan pionera aquesta tecnologia és la indexació probabilística sobre els documents manuscrits. Encara que estiguem parlant de padrons manuscrits, que aquesta és la dificultat, també segueixen una estructura molt clara com a document. Llavors això ens permetia aplicar sobre uns documents que ja de per si mateixos tenien una estructura molt clara, la intel·ligència artificial, que es pot aplicar sobre qualsevol tipus de document, però aquest ens donava uns resultats molt més ràpids i, a més, és el padró d'habitants en si mateix ens dona moltíssima informació. Les consultes al padró històric de la ciutat a través de l'eina de l'empresa Transcriptorium, pionera a nivell estatal en la transcripció probabilística, ja es poden realitzar a través del web de l'Ajuntament.